Remembrances. Enmig de l'espessor del bosc, fugint de la brama, intento deixar un subtil rastre de petons a la guaita. En la solitud del rondo, em reben les dolces i melangioses notes de la melòdica recerca de la punyent espera. Quan en el buit de les blanques planes emergeix un raig de llum, prenen cos les nostres paraules i reeixim amb un somriure als ulls. Manca l'aire, l'esperit i la rauxa. Manca la dolçor, l'escalf, la il·lusió i, com no, l'albada. Aquella que és teva i meva, l'estelada. Les teves mans em fan l'amor, amb carícies de dolços pessics, i amb la ploma amb simbòlica rima en captives desitjos i somnis. En els punyents de silenciar el vers aclocant dolçament els ulls. Quan en perdre't en el buit trobes el camí de tornada, en la serena albada que voreja el vel que separa el paradís de l'infern. La balma on arraulir-se, l'estora on geu, el meu desig i el teu bes. Escriurem petons sobre la teva pell un text, i amb la punta de la llengua resseguiré la meva grafia. M'esmerçaré en la puntuació de la lletra, provocada en mi pel teu verb, que complementat amb dolces paraules, cal·ligrafiades amb melòdica rima, en vers dels meus somnis és de veuratòria infinita. Aixoplugada en el vers d'un bes de tenderesa, on el desig mai s'esvaeix en esdevenir gramàtica, ans al contrari, s'esmicola com la sorra lliscant per les teves espatlles tot just allà on el llenç es transmuta en